De matinada, obro el balcó i el cel, que era negre, es torna lila. Sec vora la mata d'olor i encara em fa gust d'amiga la saliva. Aleshores sol, ben sol, faig la cançó del que podria haver estat, del que seria. Runa d'Enderroc és un recull de 50 anys de provatures poètiques.